Estem vivint una crisi sanitària i econòmica, duradora i de conseqüències socials molt profundes. La pandèmia del Covid-19 ha estat agreujada per la crisi institucional i política que patim a tot nivell i aguditzada per les desigualtats socials i per les deficiències educatives cròniques en el marc d'una Europa en què s'ha fet present la intolerància i la falta de respecte envers la diferència i els diferents. Es tracta d'una crisi que està convertint el risc i la incertesa en una condició molt significativa en el nostre dia a dia i que fa de la innovació el repte més gran de les polítiques públiques necessàries per transitar cap a una nova situació. També s'hi posen canvis en els models de gestió, tant públics com privats. Les conseqüències de la pandèmia ens obliguen a qüestionar inevitablement les nostres pràctiques, la nostra manera de treballar i de planificar l'acció, tot i que les coses semblin bastant imprevisibles. Vivim una crisi global, una crisi de civilització que ha posat a prova la nostra resiliència, la coherència ideològica dels nostres projectes i la seva viabilitat econòmica. S'imposa mesurar i avaluar l'impacte de la crisi en les nostres entitats. Necessitarem paciència per tirar endavant i arribar al final del túnel i requerirà molta serenitat. La societat està canviant molt i encara no estem en condicions de conèixer la profunditat d'aquests canvis, però si ens consta la seva gravetat i immediatesa. Hem de reconèixer que participem de la incertesa tan present en el nostre entorn. La Covid ens ha fet repensar moltes coses i fer-nos algunes preguntes poc pensades abans que comencés. La Covid-19, a quines contradiccions i inconvenients ens sotmet per donar continuïtat als projectes estratègics més emblemàtics que portem entre mans? Pot ser ineludible en aquest moment rellegir els nostres codis ètics, no per girar-nos cap avall i començar de nou, sinó per pensar entre totes les imprescindibles adaptacions als temps que s'estan vivint al futur immediat, més o menys imprevisible, i anar més enllà del que s'ha convingut. Creiem que es pot dir amb força contundència que el respecte, la coherència i el compromís segueixen sent valors alternatius i indispensables, però potser les noves situacions i els nous problemes socials demanen una reflexió més autocrítica. Per tal d'esbrinar si el camí seguit en aquests temps de pandèmia és el més correcte i per assumir amb pragmatisme una atenció preferent als fets reals i immediats que exigeixen de les entitats respostes concretes, innovadores i disruptives. Gira. Gira.